Vivim envoltats de pressions estètiques. Que si ta mare que et truca i et diu «Nen, que et veig molt prim», o el típic pesat que vas a la piscina i et diu «Veig que t'has engreixat», o la veïna que no para d'intentar enxufar-te aquestes cremes màgiques que no serveixen per res. I pel que fa a les xarxes socials, la cosa no millora. Filtres màgics, rutines de bellesa que comencen a les 6 del matí o aquelles dietes que són impossibles de fer. Sigui com sigui, anem a un ritme molt accelerat. I per això hem decidit sortir al carrer per saber què en pensa la gent. Com definiríeu pressió estètica? Mirar d'una forma subjectiva, no objectiva. És com el que penso jo. Simplement crec que és com la pressió social que hi ha cap a la forma que es creu generalment que s'ha de veure una persona en concret. Jo estic bastant d'acord amb ell, que al final del dia és com... Amb quin d'ells? Amb ell. Amb ell? Sí, un model que tenim com molt interioritzat de com és una persona guapa i que busques tots els petits defectes que tens per poder encaixar allí. Que sents que la gent espera com que tinguis un cert aspecte. Sí. Pues jo que sé, ens anem al maquillatge o fins i tot a com portes, jo que sé, el cabell públic. Que sents que dius, uah, en plan, s'ha de veure d'una forma en concret, perquè si no és com que és menys net, saps? Com que ja esperes que et jutjaran com que dius, uau, pensaran que, no sé, soc bruta o què. Jo crec que també amb el tema de les redes socials i tot això hi ha com un cànon de bellesa molt heavy, que les dones totes s'han de veure molt primes, però també amb molts pits i molta cadera. Una mica generalitzant i buscant un molde que tots ens veiem iguals, però tant per dones com per homes. Jo crec que la pressió estètica és sentir-te obligat a complir uns cànons de bellesa que t'imposa la societat. Ho fet molt bé, eh? Pues sí. Sí, sí. Pues sí. Home, és que ja l'ho ha dit. Sí, jo penso el mateix. És una mica el que tothom digui, no? Ai, com los burros, no? Fiu. Bueno, i veig que tu no tens cap tipus de pressió estètica. No, cap. Molt bé, molt bé. Passo de tot. Rock and roll. Exacte. Creieu que les xarxes socials han canviat la nostra percepció del físic perfecte? Jo crec que sí, que bastant. I sobretot diria que abans les dones en concret tenien bastanta més pressió social en aquest aspecte Sí. i ara els homes també han començat a tenir-ne molt. Sobretot el tema esport, ara mateix tots els influencers estan o dopats o coses molt irreals i crec que ha començat a també anar cap als homes, això. Ja, el Team Burpees i tot això, no? Sí. El lladisme jo crec que ha fet molt mal. O sigui, La gent que es punxa, sobretot. sobretot. Tens a Instagram un munt de gent que diu jo és que vaig al gimnàs i en un mes he aconseguit això, en no sé quant temps... I això ja passava quan veies pel·lis i veies, per exemple, aquest actor ara l'han castejat per fer Superman, Sí. abans no pesava ni 60 quilos i ara el tio fa 120 i dius, això ho ha aconseguit menjant molt i no sé què, i dius, no, home, no, o sigui, s'ha de ser més transparent en això i fa molt mal. Home, no és només la kriptonita que es fot aquest home, no? Comences al gimnàs per veure't bé i acabes veient-te pitjor perquè tot el mundillo és esteroides, anar dopat, dismorja... Perquè en totes les xarxes socials sempre és tot molt fals. En els homes en concret, doncs clar, tu surts al mirall i et veus com estàs ara, però ells es posen la llum perfecta just després d'entrenar, que estan pompejats, ja sense comptar tota la testosterona i tot que es fotin, vull dir. Sí. No et pots comparar a l'Instagram perquè el que veus no és real. I amb les dones igual, perquè surten totes maquillades amb 10.000 filtres, Sí. i tu et veus allí estirada al sofà i dius, hòstia, que lletja que soc, però hòstia, si et posessis tot el que té allà al darrere no estaries tan malament, saps? Sí. Amb els amics de l'amics, o si tens una compte pública, pues, realment qualsevol que pot entrar i pot veure com ets tal, és com la primera cosa que veus d'una persona. Això t'influeix a tu. Sí, o sigui, bueno, a veure, a mi personalment no, perquè jo què sé, jo he arribat a un punt en el que a mi les xarxes socials considero que no m'afecten tant en aquest sentit de que com que crec que esperen de mi. Has aconseguit que això no t'afecti, el que pensin de tu. Sí, perquè al final és una lluita, o sigui, jo al principi sí, de més petitona, sí que era més, jo què sé, abans era molt més femení. Però jo que sé, portava el cabell superllarg o tenia molta inseguretat amb el meu nas, jo que sé, pensava, clar, és que el nas perfecte és així, o clar, les noies a l'estiu, doncs clar, jo sé, porten biquini super així perquè així es veuen més el clar, jo no tinc els grans, no sé què, coses així que al final com una mateixa s'ha com d'adonar-se que al final una creix amb
amb el cos que té i s'ha d'acceptar. Home, té nassos, la cosa, que es fiquen amb tu. Sí, sí, i al final potser ni tan sols com em deien a mi a la tens el nas gran, sinó que és una cosa que, com qualsevol, com una mateixa, com un missatge intern. Jo el veig bé, Sí, però fins i tot jo, en plan, jo el tinc bé, igual que tu, o algú que el tingui més gran o més petit. Però és això, o sigui, al final, com que ens venen aquesta idea de que el nas més bonic és el més petit. Llavors, clar, encara que la meva millor amiga no em digui és que tens el nas gran, sinó que ella diu és que el meu hauria de ser més petit, o fins i tot amb 10 anys pensar en una rinoplàstia, o ojalà, jo què sé, algú em faci mal aquí perquè així amb la seguretat social em surt l'operació gratis. Coses aquestes que al final se't van com ficant al cap i, clar, tu dius, doncs potser m'hauria de mirar jo també el meu nas, perquè no és petit. Però no has d'arribar a operar-te al final. No, que va, i no ho faré. Gent que s'ha operat el nas o el que sigui i ho mostren a les redes socials com dient ara estic molt més feliç, és com que creen una necessitat que abans no tenia. Jo, per exemple, una vegada un anunci que vaig veure d'antiarrugues em va fer moltíssima ràbia perquè era com que sortia una dona sentada que l'havien fet com l'antes i després i el després la noia que presentava el producte deia ahora está más guapa. I és com, no és que estigui més guapa ara que no té arrugues o abans que en tenia, o sigui, està guapa com sigui la persona. I queden moltes necessitats. Sí, tant sigui el nas com les arrugues, que siguin nostres, no? Sí, jo estic molt a favor del tema de la bellesa natural. Bueno, sí, jo penso que això fa molt, perquè jo abans, això no havia abans. Sí. I tu anaves ja com ho volies i no... Ara vas boig, no? Els filtres, que si els ulls grans o més petits, que si em canvio de color de cabell o... Que si això que no me faci gorda, no? Sí. O primeta. Ara les pigues aquestes que et fiques a la cara i tal, no? Sí. Jo crec que estem massa exposats i, no només exposats nosaltres, ensenyant la nostra imatge, sinó a rebre altres imatges de gent que potser estan modificades i ni tan sols són les imatges reals i llavors sentim una pressió que no és ni d'un cos real, d'una persona que té aquesta bellesa realment. Tu creus que ta mare està condicionada també, que li fot el TikTok o què? No. Però el rock and roll que no falli. Qui creieu que té més pressió estètica, els homes o les dones? Jo crec que per lo general igual les dones, per lo general, però després dins del món, com deia ell, fitness, de tios que vulguin anar al gimnàs i tal, jo crec que la pressió allà és espectacular perquè el que veus a l'Instagram és tot molt irreal. I tu mires, jo mateix que vaig començar a entrenar i tal, tu veus i dius, hòstia, aquest tio en un mes com pot estar així, saps? I al darrere hi ha moltes coses que la cama no ensenyes. Jo crec que abans sí que eren molt més les dones. Sí. Sobretot tema moda, entenc, no? Però lògicament les dones sempre han sigut les que inicialment era com mujer trofeo, has d'estar així, has de ser no sé què, no sé quantos, i era com... Hi havia molta crítica per això, no? Havies d'estar totes molt guapes, tot no sé què. I ara nosaltres estem rebent també aquest aspecte com de feedback i elles jo crec que porten més temps i ara nosaltres estem també patint el que elles ja porten un temps. També el problema dels homes és que una dona, si sent malament, doncs jo què sé, es maquillarà, es gastarà 100 euros en roba i tal. Un home quan es sent malament així, igual s'acaba punxant merda, saps? I això és un problema de salut molt important després. Els dos sí que tenen com molts problemes perquè al final, jo què sé, tot això ve de la mateixa màquina rompedora com és el patriarcat, que al final sí afecta moltíssim més a les dones, perquè al final és un punt de mira que sempre ha estat al llarg de la història. Les dones tenen més problemes i sobretot, jo moltes vegades ho he parlat amb la meva àvia o gent més gran jo soc més lliure de tindre els pèls al cos i la meva àvia sempre està treu-te els pèls de les cames i quan li dic i els homes que no es treuen els pèls de les cames, diu, però els homes són homes. Tu vas enviar missatge a la iaia? Digue-li, iaia, vull anar amb els pèls com em doni la gana. Sí. Com es diu? Lluïsa. Mira, parlem tu i jo amb la Lluïsa. Lluïsa, tenim algú que dir-te la teva neta i jo. Digue-li. Els macarrons, molt bons. Ja em convidaràs el dissabte a menjar on? A la plaça Espanya. A plaça Espanya. Vinc el dissabte que ve a 2:45 Vinc d'hora, perquè facis els macarrons. Sí. Però els pèls, cadascú, com vulgui, no? Sí. Un petonet. Crec que les dones. Per què? Suposo per lo que també deia, no sé, o veus una com va així molt, no? O
o un tipazo, o jo què sé, o sense pintar o pintar, i dius, m'agradaria això, no sé. Els homes penso que passen més, Sí? Encara que hi hagi, que també són bastant... Home, avui en dia, Déu-n'hi-do, amb les cremes per homes, que si el gym... O anar depilats i tot això, sí, ara també això també una mica. Però jo penso que les dones sempre seran més... Sí? Sí, i crec que també està molt mal vist, o sigui, quan una dona es fa més vella, es critica molt més normalment que quan un home es fa vell, o sigui, es diu com s'ha puesto, Sí. ara s'empieza a operar i no sé què, sempre aquest tipus de comentaris, i normalment són cap a dones. Heu canviat mai alguna cosa al vostre aspecte perquè us heu sentit pressionats? Jo directament crec que no, però perquè va molt a la meva. Que surat, no? No, però crec que... Sí, directament crec que no, però crec que indirectament podria ser que la pressió de tema xarxes i tal m'hagués fet que fes algo diferent. Però així directe em diria que no. Jo sí, 100%. Sí, jo sempre dic que si no existís el bullying, jo ara mateix aniria amb una samarreta de Ben 10, saps? En plan, sempre hi ha com el tema aquest de que per intentar com estar dins d'una societat, per encaixar. Sempre som gent social i el tema sempre quan estàs fora et sents molt sol i dius, vinga, va, intentaré... I jo sí he canviat algunes coses i... O sigui, el teu outfit d'ara mateix és per encaixar amb ells, o què? No, això, mira, jo per exemple, el rosa era una cosa que m'havien posat de petit, perquè era com, no m'agrada, tal, era molt... I em va agradar i dic, bueno, hi ha coses que les he canviat però perquè m'agraden, hi ha altres coses que potser pues, les he anat canviant pues, perquè deia, bueno, pues, hi havia gent que ho feia comentaris i jo, pues, tema autoestima és com un tema complicat i... Quins comentaris que et deien, va? Quan me'n recordo quan deixava la barba i tot això, pues, sempre em quedava malament i era com... Em volia fer sempre un mostatxillo així i tal, i sempre feia un comentari... Com el meu, o què? Sí, exacte. T'agrada? Sí, vull dir, a mi no em surt, així, però després em fa un pelo de morsa, saps? Que se'n va molt cap a baix. Sí, llavors és com... queda una mica així com tal, a vegades em vaig intentar fer també un monyo al seu dia, exacte, Sí, exacte. Bueno, més em deien el xoques, veus? Llavors et comencen a comparar i dius... Envia'ls a aquesta penya un missatge, però en plan xoques, va. Esto es un juego, esto no es un juego. Yo soy la mierda, no sabéis nada, Jo no ho sé, com a molt igual al pèl, perquè abans portava el pèl molt llarg i la gent també em vacilava, però, Què et deien? no sé, vagabundo. Toma. Sí, ell també m'ho diu molt de vagabundo. Igual, va, No, a veure. espera, Fuego amigo, aquí ya fuego amigo. Digue-li alguna cosa, va. T'estimo, Salvador. Però em vas parlar malament, no? O què? Va, però jo també li dic coses. Sí, què li dius, Som també? amics, ens podem insultar, tio. Sí. Insults mutus. S'ha de dir- Què us dieu, va? S'ha de dir que hi havia un moment de sa vida que portava el pèl que li feia de parar els ulls Sí? i no veia. Llavors jo li deia que era impossible que hi vegués. Clar. És comprensible, és comprensible. Sí, les vacilades eren... No era bullying, El seu pare- era realitat, no? El seu pare, un cop Plata o plomo, no? que va viatjar, li va dir que se'l prendrien com a amb el DNI. Encara ara, quan vaig Perquè no has vist el meu, si no flipes. Jo crec que el DNI tothom surt malament. Sí, no hi ha ningú que hagi sortit mai a la història dels DNIs. De fet, jo crec que Instagram se li va posar la foto de perfil del DNI i així s'acaba la tonteria. Sí? Sí. T'imagines un Tinder amb la foto del DNI? Ho faria 1000 cops millor, Sí, seria realista. El DNI Inder, no? Tens una idea, El patentem, Aquí pots fer... Anem a mitges. Sí? Tens futur. Jo ho veig, Ho surem, DNI Inder. Està escrit. DNI Inder. DNI Inder. I jo sí, sobretot, abans com a segon de l'ESO o així, jo feia piscina i clar, i totes les noies sempre, pues, jo què sé, és com quan comença tot això, jo què sé, lo de la regla, Sí. o fins i tot, ja és com que ja estan les pressions estètiques, fins i tot de tan petitones, clar, jo veia que ningú portava pèls en ningun lloc, jo estava, clar, pues, clar, toca piscina demà i jo tinc pèls a les cames, en plan, no pot ser. Llavors estava com cridant a la meva mare, no, és que no pot ser, és que on tenim la crema o la cuchilla o el que sigui per treure això, perquè si no... Clar, era com... També es diu Lluïsa? No. Ma mare no es diu Lluïsa, es diu Lorena. Lorena. Clar, però ja això, bueno, ho estem tractant encara, en plan, Sí? ja... Encara li costa una micotona, però ja les cames ja em fot igual. Jo també, jo... També a piscina. Bueno, no, la piscina no tant perquè no feia natació tan gran, però sí que jo sempre he sigut una persona de cabell curt, potser no tan femení, i ja a primària portava com el cabell així curtet, amb unes metxetes roses, que
potser era com innovatiu per una criatura petita. També em vaig rapar la nuca a primària, perquè per sort la meva mare sempre ha sigut molt de fes el que vulguis mentre no sigui una borrada, però sí que em van arribar a dir, quan vaig conèixer una noia molt maca, que em deien les companyes de classe marimacho a les esquenes. Després, a l'ESO, quan vaig començar a tenir una mica més de conscienciació del meu aspecte i l'aspecte dels altres, vaig començar a tenir els complexes, vaig deixar créixer el cabell i ja al batxillerat tinc que estar una mica complexat de tenir pèls a les cames o de no sé com les altres noies. Quan el Covid no podia tallar-me el cabell, llavors em va créixer molt. I llavors vaig conèixer un grup d'amigues molt, molt maques que eren queers, no sé si a de veure, que eren més obertes amb que fossin queers, però em van ajudar a trobar-me a mi mateix. Com veia que a elles les donava igual tenir pèls o no, doncs vaig dir, uau, que genial, no? Jo mai, A tu no et fa falta, carinyo. mai. Tu ets perfecta, divina. Gràcies. I tu? Jo crec que sí, però suposo que també estic a l'edat ara de fer més cas, suposo, el que digui la gent i tal. És una cosa que s'ha d'anar aprenent a no fer-li cas, però sí que és veritat, per exemple, no sé, els grans, o amb el maquillatge. Jo mai m'havia maquillat gaire, ara tampoc és que em maquilli gaire, però sí que és com que, surto sense pintar-me els llavis, surto així. O, no sé, amb la depilació que deies abans també, passa molt, perquè a vegades no em ve de gust depilar-me, però és com, què diran si no vaig depilada, si vaig amb les cames amb els pèls. I si ho proves? Sí, és que no crec que ningú em digui res realment, no crec que a ningú li portés, però sóc jo mateixa, no?, que m'estic com sugestionant, i encara que ningú s'estigui fixant, jo m'hi fixo. Tu quan et passi això pel cap, pensa en la mama. Rock and roll. Ja està. I passa de tot. Quin consell li donaríeu a algú que estigui patint aquesta pressió social? Diria que sudi i que no estigui tan pendent d'Instagram i tot. Jo crec que fer una mica de detox, de no seguir tants influencers, de veure la gent de la teva vida, els teus amics, família, menys Instagram, no serveix de res, perds la vida, i sudar, en general. Jo no puc donar consell d'això perquè és com consejos doy que per a mi no tengo. Sí. Dona't un consell a tu mateix, llavors. No pensis. Sincerament, jo em diria que no pensis, perquè jo penso molt. Tinc una centrifugadora al cap, estic tot el dia pensant, donant-li voltes a tot, i jo diria no pensis. Lobotomia a tope, ja està. De Neinder. Jo, just d'aquesta conversa he tingut alguna vegada amb la meva nòvia, de que mirant l'Insta diu, hòstia, però mira el nas d'aquesta, mira les d'aquesta que em posa les no sé què. El que dic sempre és que es miri el mirall, que es fixi de veritat amb la seva cara i que em digui, de veritat veus algun defecte aquí que et justifiqui tota la merda que t'estàs tirant a tu mateixa? Va ser ella la que va fer que et tallessis els cabells o va ser aquest home? Bueno, ella em va ajudar una mica a tallar-me els cabells. El glow up femenina, Va, al moment va enviar-li un missatge a la teva dona. Neus, t'estimo. Gràcies per tallar-li els cabells. Intentar buscar com, no sé, com apoyar-se, així com els amics que vegis que siguin com més, no sé, més oberts de ment, i si no, pues, com tractar de parlar-ho, com qüestionar per què sentim aquestes pressions, d'on venen, i potser com intentar que entre el teu cercle pues, que siguin més chill en aquest sentit. Si tu et vols depilar, està molt bé, però que no sigui per la pressió estètica i per la pressió al final, pues que rebem tots al final, pues que sigui perquè tu realment vulguis i intentant que no vingui d'aquesta pressió i tota aquesta angoixa al final. Si no ha buscat un grup queer, no? Sí, completament a favor del que ha dit ell. I també potser si ets una persona molt jove, sobretot a l'adolescència, que comencen a haver aquests canvis i intentar alimentar-te de lo que de veritat et fa bé, no de lo que et fa mal. Escolta, i com es diu aquest grup queer? Ens ocupes. Els ocupes? Però no ocupem cases ràndoms, ocupem la huerta d'una d'elles i ja està. Veu cases de gent depilada, o què? Escolta, jo crec que a la Lluïsa li aniria bé que la fiquessis. Té mòbil, no? Sí. Lluïsa, apunta. La teva neta et ficarà al grup d'ocupes. O sigui, si entres, no t'espantis. Que també hi seré jo i res, dissabte a 2:45, macarrons, no? Sí.
normalment has de fer cas al que digui la gent que tens al voltant, o sigui, gent que estimis, que et tingui apreci, perquè realment si tu a vegades dius en aquesta foto em veig la cara com grassoneta, no sé què, i la gent et diu que no, que et veus bé, tal, o sigui, no t'ho estan dient normalment per no fer-te el feo, de dir-te estàs feíssima, perquè normalment si una persona t'estima un mínim sí que et dirà bueno, aquesta foto no s'ho tan bé. Aleshores, jo crec que fer-li cas als comentaris positius està molt bé, perquè normalment tendim a fer cas als negatius, molt cas, i se'ns queden aquí al cap, però alguns diu alguna bonic i no se'ns queda tant. Llavors, quedar-nos més amb els comentaris positius. Normalment demano que doneu un consell a la gent, però vull que li donis un consell a ta filla, aquí en directe. No et preocupis de lo que te pugui pensar la gent o dir. Sigues tu mateixa i prou. I si no es vol depilar, què? Lo mateix. Sí? Pues, Endavant. per ella mateixa, clar. Ets tu te trobes bé així? Pues ja està. Una abraçada, Sí, Maki. no. Oh! Doncs ja heu vist què en pensen els nostres entrevistats. Si en voleu saber més, tan fàcil com seguir-nos al nostre podcast de Spotify. Salut i bon sexe. Escolta, i com es diu aquest grup queer? Ocupes. Però no ocupem cases ràndoms, ocupem la huerta d'una d'elles i ja està. Veu cases de gent depilada.